El ple ordinari de juny de Sant Pol va començar amb la felicitació per part del govern pels bons resultats d'Esquerra Republicana a les eleccions generals. També es va mostrar rebuig per part de l'Ajuntament amb els successos relacionats amb el ministre Jorge Fernández Díaz. Seguidament, es va fer menció del punt número 4 dels 7 que es tractarien al ple, donat que el govern va considerar que s'haurien de fer petites modificacions i que es presentarà al pròxim ple de juliol. El punt número 1 va consistir en l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 30 de maig. El punt número 2, que es va posar en manifest, va ser el del dictamen relatiu a l'aprovació d'una modificació de crèdit del pressupost a l'exercici de 2015, on el regidor d'Hisenda, en Ferran Xumetra, va fer una explicació de la decisió juntament amb l'alcaldessa Montserrat Garrido. El que m'agradaria deixar constància és que quan vam entrar fa 5 anys, és que has dit 6, portem 6 anys, 5 anys, ens vam trobar un estat de deteriorament molt gran en molts espais municipals. Per nosaltres creiem que el manteniment és molt important. Al pavelló s'han fet inversions al pavelló molt importants, s'han fet al camp de futbol molt importants perquè eren necessàries. I ara aquest any potser la inversió més gran que es farà és amb els dipòsits d'aigua i a més amb la part elèctrica, amb els quadros de llum, que també s'han de posar tots a l'obra. I evidentment tots els carrers que s'han anat asfaltant són carrers que estan molt malament. A mi m'agradaria fer tot el carrer. Un cop argumentat el punt, es va dur a terme la votació, on Esquerra Republicana i Iniciativa es van abstendre i Convergència i Unió i Junts per Sant Pol van votar a favor. El tercer punt de l'ordre del dia feia referència a l'aprovació de l'acte de les operacions de delimitació entre el terme municipal de Sant Pol de Mar i el de Sant Cebrià de Vallalta, amb data del 4 de maig de 2016. El regidor d'Urbanisme, en Xavier Caterineu, va mencionar que ja s'havien realitzat les reunions amb els tècnics per tal de delimitar aquests termes. El punt va ser aprovat amb unanimitat. El punt número 5 tractava sobre la proposta d'aprovació de bases reguladores per a l'atorgament de subvencions per a ajuts escolars, que s'ampliarien fins als estudis postobligatoris fins a arribar a la selectivitat. El regidor de Serveis Socials, José Parada, va exposar el motiu d'aquests ajuts. No només l'ensenyança reglada, com fins ara, sinó que també entraran ajuts pel batxillerat, els cicles formatius de grau mig i superior i també els programes de qualificació professional individualitzats, que són aquests que els nanos que surten, que no tenen unes notes com per passar a un grau mitjà o al batxillerat, que no es quedin en allò del mínim, de que ni troben feina. El punt també es va aprovar de manera unànime junt amb la moció número 6 per a l'adopció institucional de la Declaració Universal sobre els Arxius per part de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar. Entre els objectius es va destacar els d'adoptar institucionalment la Declaració Universal sobre aquests arxius, tenir en compte els principis que s'anuncien en ell, preservació i difusió del patrimoni documental en l'àmbit públic com en el privat. Finalment, es va aprovar per part de tots els grups polítics la 7a moció del món local en defensa a l'acollida a les persones refugiades. Sant Pol es compromet a oferir serveis i acollida als refugiats que sol·licitin asil per a la seva família i així facilitar la seva integració.